vall de les Alcuses a Moixent, al costat de les modernes instal·lacions enològiques del celler del Roure, es troba la Bodega Fonda, una galeria subterrània excavada fa més de 300 anys en forma de cova sota un monticle de terra que alberga 97 gerres de fang de capacitats compreses entre 600 i 2.800 litres, on el vi madura sense intervindre en el seu sabor. Les gerres estan soterrades en anell facilitant així la distribució. Les boques de les gerres sobreixen respecte al sòl de la cova, de manera que es genera un corredor central que permet el control del vi gràcies a orificis practicats en les tapes de les gerres.